La pel·lícula Goodfellas, dirigida per Martin Scorsese, compta amb un pla seqüència admirat per molts i moltes amants de la cinematografia. Pot ser que conegueu aquest film pel nom Uno de los Nuestros, que és la traducció al castellà. Doncs bé, el pla seqüència en realitat no formava part del guió tècnic. Quan Martin Scorsese i el seu equip de rodatge es trobaven a la porta principal del club en el qual s'anava a rodar, anomenat Tropicana, els propietaris del local van decidir que no podien tirar endavant el rodatge perquè podien entorpir la comoditat dels i les clientes. Així doncs, Martin Scorsese va sortir del pas improvisant un pla seqüència que començava a la part posterior de l'establiment. Ser director de cinema també vol dir saber buscar alternatives. El Guardián Invisible és un film de producció principalment espanyola. Al costat del riu Baztán, a la vall de Navarra, apareix el cos d'un adolescent. Se'l relaciona amb un assassinat que havia tingut lloc un mes abans. La inspectora Maya Salazar dirigeix la investigació i torna al poble on havia crescut, Elizondo. Usted es de Elizondo, ¿verdad, Salazar? Sí, así es. Necesito que te traslades allí y que te hagas cargo de la investigación. El llargmetratge retrata el temps d'investigació a contrarrellotge que suposa el cas per a Maya. Pues si tú eres lo mejor que ha podido enviar la policía foral, estamos apañados. La pel·lícula està basada en la novel·la homònima de Dolores Redondo, escriptora que l'any 2016 va guanyar un Premi Planeta. Ay, no te voy a comer. La direcció de fotografia del film es basa en la dominant del color blau i pren el marró com a color secundari. What has he got to tell you? La crítica del Guardián Invisible ha estat majorment positiva. Federico Marín ha escrit al diari ABC que l'adaptació provinent de la novel·la és brillant, amb un repartiment completíssim i un acabat formal impecable. En definitiva, aquesta pel·lícula planteja reflexions a l'entorn de la part racional de les persones i entén la intuïció com un complement per arribar a resoldre casos. You have to understand how it all began. Arriba una comèdia dramàtica anomenada Goodbye Berlin. La road movie explica la història de Mike, un jove de 14 anys que no se sent acollit a la seva classe. Mike creix en una família d'alt poder adquisitiu de Berlin. Durant les vacances d'estiu, la mare d'en Mike ingressa a un centre de rehabilitació i el seu pare marxa fora amb la seva ajudant per un presumpte viatge de feina. Mike passa l'estiu sol a casa, a la piscina. Coneix Chick, un jove rebel que apareix amb un cotxe robat. Tots dos emprenen un viatge. En aquesta aventura, Mike experimenta l'amor. Ist geklaut? Nein, Mann, ist nur geliehen. Stell dich nachher wieder zurück. Willst in den Knast, du was? Ich bin erst 14, Mann. Straf mir nächstes Mal mit 15. Mit 14 bist du auf jeden Fall strafmündig. Ich dachte mit 15. Mit 14. Goodbye Berlin està basada en la novel·la homònima escrita per l'escriptor, il·lustrador i pintor Wolfgang Herdorf. La banda sonora del film compta amb música de la formació americana Red Hot Chili Peppers. Aquesta pel·lícula ha estat nominada 4 vegades pels Premis del Cinema Alemany. També va ser nominada aquest any al Premi de Públic Jove EFA. Wo wollt ihr eigentlich hin? In die Walachei. Das ist genau meine Richtung. Hast du schon mal gefickt? Was? La crítica de Goodbye Berlin ha estat absolutament positiva. Manu Ñáez ha escrit a la revista Fotogrames que l'humor i la complicitat del director amb els seus personatges fan que la fórmula funcioni. Kevin Kurani. Du siehst aus wie ein 14-jähriger mit Isolierband in der Fresse. So ist gut. Können wir einfach ein anderes Auto klauen? Könnte ich jedes Mal, wenn Sprit alles, neues Auto klauen.